Molt bé, això, magnífic tall de la colla d'agrupació de colles geganteres de Catalunya. En treball i la cultura, els seus noms ho diuen tot. Gràcies a l'agrupació de geganters de Catalunya. Bé, i abans de continuar amb el tema de parlaments i records, la colla Germana Sant Vicenç de Montalt ens vol dir dues paraules.